Així que després estem creant un rotllero, vaig a llegir vos el que va ser l'acte del concurs de cançons de Mònac, és el que realment és el document oficial que queda. Bueno, Ajuntament de Novelda. Acte del 10 concurs de cançó de Mònac. A la ciutat de Novelda, a les 12:30 hores del dia 23 de març de 2010, el Centre Cultural Gómez Tortosa es reuneix el jurat del 10 concurs de cançons de Mònac format pels membres siguents. Víctor Cremades Pallar, regidor de Cultura, que és el que presideix. Vocals, el que vos parla. David Vera Verdú, que és una gran ventatge i un luxe tindre-la perquè ha guanyat les últimes 3 sessions. I això des de l'ego és una cosa que vol dir que ahir hi ha solera, ahir escolta coneixement de causa i hi ha un bon lletrista. Però el van sacar perquè fora part del jurat, que és un luxe per a ell, i hem donat un descans perquè ens diuen que havia tongo 3 voltes seguides i entre 3 voltes comença a guanyar, i entonces l'ha vingut un guany com a estar. I després de secretari ha actuat Carles Juan Nevat. Bueno, desplegament de la sessió. El jurat per unanimitat ha premiat entre totes les cançons presentades de següents. Primer premi. La Mona ja està aquí, amb música de Para la Libertad, de Joan Manuel Serrat, en homenatge al centenari de Miguel Hernández. I el més, més moneros, amb música de la sèrie infantil de dibuixos animats Los Bosque Perros, l'autor dels quals és Manuel García Irodes, i com millors cançons de Mona 2010 en un premi de 180 euros. Un aplaudiment per Manolo que tenim aquí. Després d'això, i a causa de la qualitat d'algunes de les cançons presentades, s'ha cregut convenient premiar també les siguientes cançons amb uns llibres, un dels llibres que sabeu que sempre donem i és una de les coses que a nosaltres ens encanta donar. Aires de Mona, música de Aires de Fiesta de Carina, escrita per l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de Novelda. Després d'això tenim En un poble multicolor i Bob, Esponja Mones, amb música de les sèries infantils de dibuixos animats La Peça Maia i Bob Esponja, escrites per els alumnes del 6è de primària del Col·legi Sant Judas de Cluny de Novelda. Així és que tenim el premi. Després d'això s'acaba dient l'acte, diu finalitzada la reunió a les 13:30 hores, si estem la presentant la qual com a secretari d'aquest jurat dona constància i firma evidentment, en este cas el secretari Carles Foramar i tots els altres que estem aquí. Bueno, i ara el que hem de fer és sentir les cançons que han guanyat, està clar. Anem a sentir primer els del Col·legi de Cluny perquè resulta que tenen una miqueta de pressa. I entonces anem a sentir els del primer, que anem a Cotxada, i després coses, i després continuarem ja en el Malalt d'Alzheimer i després. Bye.
la señora de Sánchez. Y aquí me quedo que tú te molestas sentar, que no estás atrás, la pedra. Ah, no, bueno, es un doble categoría, como el año pasado. ¡Un aplauso, Inepre! Esta nana, ya ve la mona y sin dos a una para papá. Esta es la alegre que casi se olvida, he puesto hoy tenillana. Ya ve la mona, el puesto no importa para papá. Podía emanar a través de la mola, es el millón yo, pero adivinar. Agarré en camilla hasta todo arreglar, y todos canten, viva la mona y viva hasta mí. Pero adivinar, tenimos el suyo y plena la bota de mí. Porque de polo y botifarreces para pasar. Es una cosa de hecho, que están buscando metal y no vayan. Y es contra muy sobra, es un tipo de creatividad, de cuarto de gente. Bueno, pues no es nada más anti Manolo, que también la capela. El primer premio. Escolta, esto no venía de mente la guitarra, pero él no, él en el papel. No veo más que en una musiqueta que va por ahí y escolta. Així la crema la llengua de confiança, perquè després del primer premi té que fer moltes ganes de vindre i això és el que més o menys he intentat fer. Vull demanar-vos disculpes, perquè jo no sé cantar, perquè a banda d'això estic refreat i és una excusa perquè si menys pitjor, doncs que me disculpeu, no? Hi ha una música de karaoke, anem a veure si acerten les entrades i tot això. Com vulgui, gràcies. Y yo le cara, te va a ponerme delante del micro. Vamos a ver.